Bon dia, avui anem a fer una dissecció de cor i de pulmó. Abans de res us anem a presentar tot el material que cal. Primer de tot, veieu aquí una safata on es pot veure els pulmons que tenen enganxats el cor i que després separarem i analitzarem a poc a poc. L'altre material que ens caldria seria un bisturí, unes tisores, un tall de paper net, uns guants que podem utilitzar i després els podem rentar i tornar a fer servir a la propera pràctica i un tub que pugui entrar a dintre de la tràquea. Bé, començarem per separar el cor dels pulmons. Com ho farem? Agafarem el material i podem distingir clarament, tant per l'aspecte com per el color, que el cor està literalment enganxat als pulmons. Agafem les tisores i amb cura anirem separant a una certa distància el cor dels pulmons. Molt bé. Un cop que ho tenim fet, ja podem passar a analitzar les dues parts que tenim aquí. Primer ens centrarem en el cor i després en els pulmons. Si mirem el cor, veureu que n'hi ha dues cares, la cara anterior i la cara posterior. La cara anterior té una veta que gira cap a la nostra dreta i la posterior directament té com una part vertical i una part més greixosa aquí, aquesta banda d'aquí. En quant als conductes, si els analitzem a poc, aquí veureu una sèrie de conductes que tenen sang de dos colors. Podem veure, per exemple, aquí aquest conducte, que seria d'aquest tipus, i que llavors representaria una vena. Aquests conductes que tenen un color més ataronjat ja sabem que són artèries. Llavors, les venes poden ser de dos tipus. Les artèries són més consistents, tenen aquest color blanc i són més dures. I les venes tenen aquest color més oscur. Anem a intentar entendre com està fet el cor. Per això agafarem una pinça i ho estudiem. Aviam. Tal conforme hem estudiat a classe, la part de dalt del cor representarien les aurícules i a la part de baix els ventricles. Aquí, per tant, aquí i aquí dalt, que no s'aprecia gaire perquè ho han tallat una miqueta, serien la part de les aurícules. Aquí a dalt estarien les aurícules i aquí a la part de baix estarien els ventricles. Aquesta, tal conforme hem estudiat, seria la part dreta i aquí la part esquerra. Part dreta, part esquerra. Molt bé, ja podem passar a veure què és cada cosa. Si obrim amb un tall, ara podem fer-ho amb les tisores, fem un tall lateral, podem aprofitar aquest que hi ha aquí i arribem fins a baix, veureu que a la part dreta teniu una paret molt prima si la compareu amb la part de l'esquerra. A l'esquerra agafem, introduïm per aquest conducte d'aquí i introduïm les tisores fins al fons, fins a la punta. Molt bé. Llavors, veiem què tenim aquí. Tal qual ho veiem, a la part dreta tenim una paret ben prima que es comunicava amb la part de dalt, que era aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí. Llavors, aquesta amb qui comunica? Aquesta comunica amb aquest conducte. Amb aquest conducte que posem amb les pinces. Comunica amb aquest conducte. Veieu que té pràcticament el mateix color del cor. Pràcticament és la aurícula. Aquí comunicaria amb les venes
aorta inferior i superior. Aquí només tenim aquest punt de comunicació. Aquí n'hi ha uns punts d'anclatge, que serien per contreure el cor, i llavors tindríem la vàlvula, les vàlvules que deixen pas per passar de l'aurícula al ventricle. Són aquesta part d'aquí. Sí? Llavors, a la part de l'esquerra podem observar el mateix. Això que veiem aquí seria l'aurícula, que comunicaria, aquesta part comunicaria per aquest orifici que hi ha aquí, amb aquestes cordes que veieu aquí tendinoses, seria aquest espai d'aquí, conformaria l'aurícula, i aquí a baix tindríeu el ventricle. Llavors, ja tenim clares les diferents parts i els conductes. Repassem. Part esquerra, venes caves. Part dreta, vena pulmonar. Tot el que són entrades serien venes. Ara anem a veure les sortides. Tindríem dues sortides tal conforme hem estudiat. Quines serien? Des de la part dreta tindríem el ventricle dret, i el ventricle dret és aquest espai d'aquí que veieu que comunica amb aquesta sortida que hi ha aquí. Si jo la vaig seguint amb les pinces, comunica amb aquesta sortida d'aquí. Tallem per deixar pas. Aquesta comunicaria amb aquesta sortida d'aquí. Aquesta, veieu com comunica la part esquerra amb aquest conducte? Doncs aquesta seria la que anomenaríem artèria pulmonar. Seria l'artèria pulmonar perquè d'aquí va parar als pulmons, que era on estava connectada, i és aquí on es produirà l'intercanvi de sang. D'aquí es pot apreciar també un canvi de color. Aquí la sang és una mica més oscura i aquí la sang és una mica més ataronjada. No sé si en el vídeo es pot observar, però a simple vista es pot observar. Llavors, me faltaria la part la part esquerra. A la part esquerra, el ventricle esquerre, que el tenim aquí a la part de baix, comunicaria per aquí sota, comunicaria amb aquest conducte d'aquí. Aquest conducte tan gran d'aquí és el que formaria l'artèria aorta. Vist això, ja hem vist totes les peces del cor i podíem donar per acabada l'anatomia, l'estudi de l'anatomia del cor. Una altra petita observació abans de passar als pulmons seria el que hem dit abans sobre les parets. Fixeu-vos, la paret de la part dreta és molt més prima, si compareu, que la paret de la part esquerra. Per què? És una raó molt senzilla. Els pulmons estan enganxats literalment al cor, així és com hem començat la pràctica, i fa que quan el cor ha de bombejar la sang del cor cap als pulmons, ho ha de fer amb molt poca força, perquè pràcticament està aquí a tocar. La força que ha de fer el cor és ben poca. Però què passa quan tenim que bombejar sang cap a tot el cos? Doncs necessitem una paret visiblement més gruixuda. I és per aquest motiu que la paret de la part esquerra és molt més gruixuda que la paret de la part dreta. Un cop vist això, ja podem passar a veure l'anatomia dels pulmons, on podem veure la conformació que té. Quina forma té? Doncs són dos lòbuls separats per una estructura vertical allargada, que seria la tràquea. La tràquea és una estructura allargada, cilíndrica, dura, i que normalment, quan fem disseccions, porta associats altres parts. En aquest cas es podria veure un tros de l'aparell digestiu i de l'aparell del rumiant, en aquest cas, que té una forma una mica diferent a la d'un ésser humà. La podem separar per netejar-la amb les tisores, amb molt de compte sempre.
Deixem la tràquea lliure per poder-la observar. I ara ja és una mica més visible. Aquesta part d'aquí, per si algú té la curiositat, serien les cordes bucals i és per on l'animal emetria el so. És per això que està comunicat, la tràquea està comunicat amb les cordes bucals i l'aparell digestiu, que estan tots just, fan aquí aquesta intersecció. Llavors, fixeu-vos com és aquest tub. És un tub flexible, però és un tub dur. I això fa que la tràquea deixi el pas a l'aire i li conservi el camí. I això ho farà durant tota l'estructura. Llavors, podem separar la tràquea dels pulmons i la podem observar. Podem fer dos tipus de talls, un tall longitudinal i un tall transversal. El tall longitudinal serà aquell que va al llarg de la tràquea. I podem comprovar que costa de tallar, mentre que si ho fem de manera transversal, veureu que si agafeu entre anell i anell costa poc de tallar. És una estructura curiosa perquè és molt flexible però al mateix cop és molt dura. Aquí a la part de dintre podeu observar les diferents capes o podeu veure com si fos una estructura babosa. Bé, aquí són els cilis on es concentren que fan estossegar quan hi ha algun cos estrany i que provocarien aquest espasme a l'hora de tossir. Són les encarregades de donar la informació al cervell. A la columna vertebral tenim la mèdula espinal que rebria la informació de que hi ha un cos estrany. Llavors faríem un acte reflex i és per això que diríem que tindríem ganes de tossir, que llavors no ho podem controlar. És el mateix cos que s'encarrega d'emetre aquest ordre. Molt bé, si tirem endavant, ara podem veure que aquí tenim l'entrada als pulmons. Llavors la majoria de vegades veureu que està com destrossat, està tallat per diferents llocs, però anem a intentar posar la goma per veure si s'infla. Llavors, a l'extrem més prim l'introduïm aquí i intenteu d'introduir-lo al tope. Llavors, un company amb les mans netes agafarà el tall del paper i el posarà a la part de la boqueta, a l'altra banda, aquí. El posem aquí, tapem i llavors ja podem bufar. No bufeu directament. Bufem a veure si s'infla. En aquest cas hem pogut observar com els pulmons han pogut multiplicar per 4 o per 5 la seva mida original. Això és degut a que són estructures que estan pensades per fer intercanvi de gasos. Llavors, què és el que hi ha una mica més endintre? Com es produeix l'intercanvi de gasos? Ho farem entrant una mica més a dintre. Un cop que arribem al final de la tràquea, sempre intentarem utilitzar les tisores de manera que quan les posem, no les posem a davant, quan tallem no posem les mans a davant, sinó que intentem estirar del material que estem tallant. Un cop que hem arribat al final, ja veureu que n'hi ha dues obertures. Aquestes dues obertures portaran a cadascun dels bronquis. Així doncs, tenim la part esquerra i la part dreta. Llavors, aquí tenim el bronqui esquerre i el bronqui dret. Els bronquis serien els que comuniquen directament amb la tràquea. I si ara aneu obrint, tallant amb les tisores, veureu que és una subramificació continuada que surt dels bronquis. Cadascun dels conductes que van a parar al bronqui s'anomenaria bronquíol. I aquests bronquíols se van subramificant
fins a arribar a estructures més complicades com són les dels alvèols pulmonars. Veiem que n'hi ha diferents diàmetres a fi de poder emplenar tota aquesta massa esponjosa on es produeix l'intercanvi de gasos. Bé, només caldria dir que d'aquí no ens hem fixat al principi, però si ens fixem abans de la pràctica, abans de començar la pràctica, veurem que hi ha un pulmó una mica més gran que l'altre. La idea és que el pulmó dret en l'ésser humà es veu més bé que és més gran que el pulmó esquerre, per el motiu que en general tenim el cor enganxat aquí. Llavors ha de deixar un petit espai. En aquest cas no es nota gaire, però sí que sabem que això és així. Aquest pulmó és una mica més gran que aquest. Com a repàs podem dir que quan fem la dissecció de cor i de pulmó, direm que el cor estava inicialment enganxat als pulmons, que l'hem separat i un cop que l'hem separat hem vist cadascuna de les parts. El cor té la part dreta i la part esquerra. A la part de baix estan els ventricles, a la part de dalt estan les aurícules, tant a la part dreta com a la part esquerra. Que entre la part dreta i la part esquerra n'hi ha unes vàlvules, que són aquestes d'aquí, aquí i aquí. Aquesta és la vàlvula bicúspide i la vàlvula tricúspide. I llavors al mig tenim aquesta paret que no l'hem nomenada, que és el septe ventricular, que llavors és una paret molt gruixuda que té per funció separar els dos tipus de sang. Per aquí ens arribarà sang que està baixa d'oxigen i per tant està carregada de diòxid de carboni. Quan arriba als pulmons fa l'intercanvi i es transforma en sang oxigenada que entrarà per aquí. Aquí la sang és ataronjada i aquí la sang és més oscura. En els pulmons es produeix intercanvi gràcies a una estructura reticular que tenim molt complicada i molt perfecta al mateix temps. Una altra de les coses que no havíem comentat abans era el tema de la pleura. Hi ha com una mena de capa que protegeix els pulmons i que s'anomena pleura, que llavors és tot una tela que els protegeix. I fins aquí la pràctica d'avui.